molt bé. Jo mai, mai, mai. No. Ha donat a Horta de Sant Joan 70 centímetres. Hosti. A Horta? N'hi ha. I el poble d'allò... També n'hi va. No tant? Aquí 45. Sí, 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 sí. 45. Anem comunicant-ho tot. Sí. Però abans hi havia veïns aquí. Aquesta s'ha equivocat. S'ha fet acompanyar una casa que no hi havia ningú. Jo devia tindre 8 o 9 anys, devia tindre. Vam fer el teatre que la neu, que sobrepassava. Sí. Fora que a mi se'm va fer falta. Tothom va obrir pas. Ja heu anat, ja? Ja heu anat, ja? No m'ha arribat al salt, però. Així heu fet pas, ja? No. Va bé. Marc Castanyol ara m'ha dit que volia marxar migdia cap a dalt a la... A la Tossa. Bueno, jo patir, la veritat és que no. Jo crec que... Jo hi aniré, tio. Jo sí que m'estava. És que no estic preparat, jo no tinc material per anar. Jo tampoc, jo vaig amb patrons de pana. Cosa ha passat aquest matí? Com ha hagut de marxar els bombers? Ha hagut d'anar... I què li ha passat a aquesta noia? No, no, viu amb una rua i... Ah. S'ha quedat aïllada? Sí, aïllada, un bus sortint un 4x4, una calefacció i estava patint una prova perquè... Ja. I no ha baixat aquí al poble? No puc baixar? Ha anat a estar aquí dalt a les mones de l'entorn del camió i després ens ha enviat a dos voluntaris a buscar-la. A fer la pista. Sí. Aneu amb la cintura. Déu-n'hi-do, no? I al final l'han trobat i l'han baixat amb ella i el trobat. No tenim quasi tot. Sí. Bueno. I cap més incidència? Va, hem anat aquí baix a Molló a tallar els terrenys. Va, porta! Molt bé, eh? Un xapa! Oli, Petra! Oh!
hòstia. Ho sabia, eh? L'ha petat. Teniu segon, el magazó, aquest? No és igual que posar el tren baix. Venga, Pedro. Me cago, mira. Voy a ver con los bolsos, puf, puf. ¡Ojo, Pedro! ¿Qué digo? ¿Ya? Què tens aquí dalt, tio? Uns què? Uns canelobres força grosses. Vaja, sí senyor. Mira, no tothom ho podem dir, això, eh? Vostè amb una granera a la mà. Què feu amb una granera? Aquí vol pegar. Aquí vol pegar. Ei! Vinga, adéu. Quin problema teniu vostè? Sí, perquè és que té una granera a la mà? Tens una càmera. Bueno, aquí què tenim aquí? Un cotxe que no ha sortit, sorpresa. Un cotxe, sí. És com el Kinder. El Kinder? Un cotxe que ja l'ha sortit el Kinder aquí. Hòstia, hòstia. Bueno, bueno, ho vegi fent, eh? Sí, sí. Mirem per aquí. I els meus amics, com estan? De què? Bon dia. Sí, sí, a veure, era conte. Vigileu els canelobres, eh? Vigileu els canelobres, eh? L'ha fet el grup i es tornava loco. Encara votant, el grup. He remuntat allò que no sortia a la piscina. No, no, sortirà música només. Adéu! Adéu! Llança, llança! Xula, va, va! Va, va, xula! Well, no.